I una altra qüestió. La UPC de Vilanova, de la mà del grup de recerca Sarti, té actiu des de fa uns anys l'OPSI, un observatori submarí situat a uns 4 quilòmetres de la costa vilanovina a uns 20 metres de profunditat. És un laboratori submarí que permet adquirir de forma continuada dades i també veure en temps real què passa a la plataforma submarina. D'aquesta manera es poden obtenir dades oceanogràfiques en temps real i funciona també com a banc de proves de grups de recerca d'arreu d'Europa. Per la recepció de dades, l'OPSI té cablejat l'observatori submarí des del punt d'origen al laboratori del Centre Tecnològic de Vilanova. Ara s'han fet tasques de manteniment i d'ampliació del cable actual que havia quedat petit per la majoria d'experiments que es volen dur a la pràctica. L'ampliació del laboratori amb un segon cable s'ha fet amb la col·laboració del buc oceanogràfic García del Cid del CSIC, el Consell Superior d'Investigacions Científiques. D'aquesta manera s'obre la porta a una millor i més àmplia recepció de dades i ampliació dels projectes de recerca. L'OPSI, l'Observatori Submarí, és un dels projectes del Sarti. És important rebre aquestes dades per conèixer les dinàmiques dels oceans en un moment en què s'està estudiant també els efectes del canvi climàtic, per exemple. El cable que tenim se'ns ha quedat petit. Llavors el que fem és col·locar un segon cable que ens permetrà tenir més fibres òptiques per comunicar, perquè actualment el nombre de fibres que tenim no és prou per portar a terme els experiments que volem portar. Actualment s'estan fent molts assajos on s'utilitzen les fibres òptiques per fer mesures ambientals, tant de terratrèmol, soroll acústic al mar, inclús temperatura. I el segon cable que estem col·locant ens permetrà fer aquest tipus d'assajos on poder utilitzar les fibres del cable de l'OPSI per fer aquest tipus de mesures.